Dona treballadora a la Vall de Segó s'escriu en nom de magatzem de taronja, encarregada, encaixadora, destriadora, empaperadora o tiradora. Són moltes les especialitzacions que la dona ha protagonitzat com a clau en el comerç dels cítrics a les valls. La faena en 3 fitxes i de normal anem rodant per el bolcaor, per la tria i encaixant. Les dones m'emprenen els seus torns que abarca des d'anar al podrit, passar per la taula de tria, encaixadores, platoneres. Les dones principalment encaixen. Així en aquesta empresa, per exemple, és tot manual. No hi ha màquines encaixadores, no hi ha graneleres, tot passa per les mans de les treballadores. Bueno, pues así lo primer que se fa es la tria de la taronja. Así lo que fan es la faena molt manual. Se fa la tria i després les dones encaixen, igual que siga la clementina que la taronja. Les dones estan repartides per l'almacén, cada una fa una faena. Tinc unes parelles que estan triant. Normalment sempre són les dones més majors o les més antigues en l'empresa, i després tinc altres parelles que se dediquen a llevar el podrit o llevar verd o plegar els rebuts. Intenta potser les faenes menys pesades que siguin de les més majors, i si hi ha alguna faena més pesada o que la facin els més joves. La meva feina és organitzar el treball de tot l'almacén en un planning que em dona el gerente tots els matins. D'ahir sempre afegim i jo sóc la responsable de que isca tot com cal, en qualitat i en quantitat. Va ser a mitjan del segle XX quan la taronja es consolidava com a alternativa econòmica en la Vall de Segó i serien els primers comerciants que ens llançaven al món del mercat els que van contractar les primeres treballadores. La dona manipularia el fruit des de la seva recollida i l'enllistiria per al mercat. Una feina clau per a convertir la taronja en el motor de la zona. Comencé a treballar als 15 anys seria, en l'any 47, i estàvem en terra, en palla, a xenollaes. Però com érem jovens, ho passàvem bomba. I després al matí, a les 8:15, se'n naixíem. Arribàvem antes de les 9, allí baix, i se fiquem a treballar. A peu, sempre a peu. Pues jo al començar, mira, complia en febrer els 14 anys i aquesta mateixa temporada ja havia començat. En l'almacén que anava fina, que era l'encarregat de... I això, al començar allí cobrant 42 pessetes, eren les marcadores que diem entonces. No eren molt velles, totes fèiem la mateixa, se canviàvem, se tornàvem a fer la faena. Igual encaixàvem, com triàvem, ho empaperàvem. I a tirar a la màquina també. Mira, normalment així en el poble no n'hi havia altre treball. Si volies treballar era o al almacén o anar a servir a una casa, no n'hi havia elecció. Pues mira, dinar, només dinar, corrent i fotxint per jugar a les boletes, i si no se la baralla. Entonces anàvem a menjar el que n'hi havia en aquella època. Vestides, res, i ara van ben mudades a l'almacén i ben menjades i ben conservades. Mira si n'hi ha diferència. N'hi havia només una màquina que se pillava i calibrava. Empomaven les taronges calibrades en cabassos i les abocaven en terra. En terra n'hi havia fent un llit de palla i damunt tela de sac, i així treballaven tots en terra sentats. Te posaves un coixinet allà al cul, un coixinet per estar un poquet ahí en les cames doblades i treballaves en terra. Les condicions laborals han millorat molt. El que és el sou, per exemple, has començat entrant i cobrant 100 pessetes. Això s'ha multiplicat. En això les dones sí que han aconseguit una equiparació salarial en el que és la feina de l'home. Claro, podíem cobrar més, per supost. Fas molta producció en la maquinària que n'hi ha
en moltes més condicions de tot, igual de fruita, presentació, de tot. Als magatzems, les dones vivien i viuen una relació laboral molt intensa. Treballen colze a colze amb companyes, una cooperació de la qual depèn directament del producte. Jornades sovint interminables, tot i que en l'actualitat ha canviat. Les més veteranes recorden les sonades vetlades que perllongaven la feina fins passada la mitjanit. Condicions laborals extremes, moltes d'elles sense regular i amb reconeixement escàs de drets. Un panorama que ha evolucionat els darrers anys, tot i que el salari de la dona continua sent inferior al de l'home. En la campanya passada estigui en la taula de negociació del conveni i la veritat és que ens costa molt. Molt d'aconseguir coses insignificants que a lo millor en una altra empresa no se dona importància i així és molt important. El nivell de jornal, per exemple, jo cobro el que marca el conveni estipulat entre la patronal i els sindicats. 40 hores, a partir de 40 hores estructurals i festius extres. I tots els dies cotitzades. El sou està, per almenys en l'empresa que jo treballe, dins de lo que és el conveni, nosaltres anem en tota la legalitat del món. Per exemple, antes l'almacén on treballàvem, un almacén molt xiconigua i no se podia fer el que avui s'està fent així, en més comoditat i en moltes més condicions, per supost. En teoria tenien que cobrar més de lo que se cobra ara, però bueno, ha hagut uns anys de congelació. Sempre pareix que vulguis demanar més, però bueno, jo crec que s'estan fent les coses conforme toca. Malgrat les intenses jornades laborals actuals, les encaixadores han millorat quant a condicions laborals. Si bé fa 20 anys era impensable conciliar la maternitat amb el treball al magatzem i moltes d'elles havien de deixar els fills amb les iaies, familiars o amb els propis germans. Ara la situació ha millorat. Per exemple, si tenim a un xic que l'any passat o l'anterior tingué un crio i ell ha pogut agarrar una baixa de maternitat per la dona i ha pogut estar un mes, que això antes no passava. O sigui, un home no podia agarrar-se per haver tingut un fill i ara sí. La reducció de jornada és perquè tu pugues estar, mentre l'horari escolar, ells estan allí, tu pugues estar, després, quan acabes de treballar, pugues estar en els teus fills. Tirar mà de les mares, de la família i les guarderies i les activitats extraescolars en la gent que conforme va fent-se més padrineta, els fills parlen. Entrem a les 9 i 10 perquè deixem els xiquets en el col·le i a les 4:25 se n'eixim i la repleguem una altra vegada en el col·le. Poder estar en ells, que el fill al cap és el que la meva filla ara perquè té 3 anys i vas al parc, però l'estar en ells. Més que per les dones, pels fills també, perquè ho noten molt. Jo soc filla de camionero, m'he criat sense pare, com aquell que se diu, perquè mon pare sempre ha estat fora treballant i a mi això m'ha marcat molt. La dona amb el seu salari ha estat històricament un puntal de les famílies de Quartell. Fins i tot en temps de crisi, el salari de les treballadores esdevenia l'únic suport de la casa, per la qual cosa, una vegada més, la dignificació del treball exigia mesures d'intervenció. Baixes, jo crec que entonces no s'agarran res. No, me parece no, perquè... La Seguretat Social, si jo tinc La Seguretat, sí. que a l'any següent ja me donaren d'alta en la Seguretat Social. Que no era tot l'any, era hasta setembre. La campanya seria... La campanya. És que antes era... Tenies uns mesos que no tenies res de seguretat. Antes, mira, te donaven... Si tenies X dies, quan te casaves te donaven... Sí, 8.000 pessetes. 8.000 pessetes, La seguretat, la casa del Chavo, no sé quina, sí. Però tenies que tindre X dies. Mira, 3 que érem jovenetes, que anàvem a tall de casar-se, mos ensenyament vos posava 7 o 8 dies al mes. Sí, ja ho crec. Però a totes les demés, 3, 4... Ja ho crec. No te donaven ni nòmina. Si està ingressat, a 2 dies pagades al mes. Després, si te'n vas al metge, també portes el justificant i també ho tens pagat. Tenim un horari que antigament no se tenia
Tenim un horari, entonces a partir d'aquest horari tot el que fas són hores a banda, són estructurals. Parlem de treballar 11-12 hores en plena campanya. Pues això ja no sé si és estressant i fatigant, però estem a BAES, estem acostumades, ho duem el millor que podem. En la meva situació personal, que no vaig voler estudiar, pues, si no es volies estudiar, així que podíem llogar-se en els almacens. I tinc la sort de poder treballar en algo que m'encanta. Entonces, jo sóc una persona afortunada. Les parelles, la colla, les antigues i les noves, totes les dones. Més del 70% de les dones treballadores de Quartell són actualment treballadores del magatzem. Reconèixer el seu paper és avançar en la nostra història i créixer com a poble. Sentir les arrels és mirar sòlidament envers el futur. Per això, avui observem com aquesta trajectòria històrica comença a invertir-se i l'espai del magatzem s'obri i els perfils varien, perquè el camí iniciat per la dona és ferm i fèrtil. D'ara endavant, tot està per fer i tot és possible. La Comunitat Valenciana no seria el mateix sense les dones que han anat a l'almacén. Parlem del segle passat, que treballaven a xenollaes. Jo crec que és una de les faenes més importants. Un almacén sense encaixadores, claro, també sense homes, sense collidors, però nosaltres així tenim que saber i treballar. Perquè saben fer-la bé, encaixen bé i avui en dia millor perquè la classificació és millor la taronja i és important les dones en l'encaixant i triant també.